Aquesta iniciativa és un projecte que vaig pensar en els beneficis de la música, en els beneficis neurocientífics que existeixen, hi ha estudis fets en patologia neurològica i en patologia psiquiàtrica, en persones que pateixen de malalties, tant neurològiques com psiquiàtriques. Amb la malaltia em produïa una inquietud i un malestar que em feia molt mal. Llavors havia de fer una vida a la meva mida, on l'estrès estigués fora, les inquietuds fortes estiguen fora, i mica en mica he anat fent una vida dintre de les meves limitacions i possibilitats per sentir-me evolucionada, integrada. Clar, la música treballa molt amb els sentiments i intentar expressar el que la peça demana. I són gent que, si aconsegueixes connectar amb ells, tenen moltíssim a dir. Llavors és brutal veure la implicació que tenen amb les cançons. Però és això, és intentar despertar-los, que s'obrin i que vulguin expressar-se. Em sembla que la vida, quan tens una malaltia o, per exemple, malaltia i problemes econòmics o altres problemes d'altres índoles, el que succeeix és que dius, ui, no puc fer el que m'agrada perquè tinc limitacions, però bueno, no et quedis amb això, queda't amb una cosa, queda't amb el pensament de que el que facis t'agradi. Si no fas el que t'agrada, però el que estàs fent i el que pots fer i ets capaç de fer t'està agradant i gaudeixes de fer-ho, és tan bonic i et dona tanta satisfacció i felicitat, tant a tu com als que t'envolten, que val tant com si estiguessis fent les coses que realment poguessis i tinguessis a l'abast per poder fer-les.